Bon dia, Pedros. Avui mos trobam a Pollença, a l'Hotel Genaire. Ara hem duit a terme l'auditoria anual i hem fet tota la revisió i hem entregat la documentació. I avui vos volia fer una petita reflexió i un petit consell, perquè m'estic donant compte que moltes empreses estiguin utilitzant software del Nigul, ja siguin pues, coses com un Dropbox, coses com un motor de reserves, gestió de facturació online, i el que és molt important per minimitzar riscos d'atacs i que mos entrin i mos facin qualque desastre és la utilització de contrasenyes segures. Val? Una contrasenya segura és aquella que té com a mínim, jo diria, entre 10 i 12 caràcters i que mescli números, lletres minúscules i minúscules i caràcters especials. És molt important que aquestes contrasenyes se vagin rotant de forma que sigui molt difícil pues, la seva utilització. I també, òbviament, una altra cosa que és molt important és que no utilitzem el mateix password per les diferents plataformes, perquè així encara minimitzarem més els riscos. Així que res més per avui, vos deixo amb aquestes supervistes de la veïlla de Pollença i vos dic fins aviat i salut. Adeu!